Negatiu, sempre ho intento esborrar, no? Perquè no m'agrada, el que et deia abans, no m'agrada pensar en les coses negatives. Podria parlar de derrotes, podria parlar de moltes coses, però sí que negativament, el que sí que amb els anys m'he donat compte que és molt important el que és un vestuari que estigui unit i animat i content i tot, no? I llavors, doncs, un vestuari així és quan hem pogut aconseguir fer aquell rècord absolut de, diria jo, 144 partits, o 145, no me'n recordo, invictes, però no sé, és així. Però paral·lelament, la part negativa que dèiem abans, jo crec que és la sensació d'estar en un vestuari que cadascú mira per lo seu, cadascú és molt egoista. Per desgràcia, ho he viscut i bé, són situacions que jo crec que no s'han de viure i bueno, és lògic que passin, però espero que doncs, ojalà que no tornin a passar mai més, no? Però bueno, jo et dic que és el més negatiu, el que no mai m'ha agradat viure.